La sang que em tapa tota la cara, no veig pràcticament res. Camina cap a la carretera. Cada vegada que camino i que caic, els soldats criden histèricament. M'empenyen, una llum brillant m'encega, no veig res, ni ningú. Busquen armes i explosius. Tenen por de les dones suïcida que amaguen explosius sota la seva roba. No puc més. No puc més, caic a terra. Em carreguen. Entre dos soldats, no sé durant quanta estona, però em sembla un malson infinit. Arribem en un espai il·luminat, a l'aire lliure, em treuen la camisa. Algú comença a fer-me preguntes. On has aconseguit la teva formació? Quantes persones estan amb tu? On és el vostre vehicle? Dius que ets americana, però no tens vehicle. Sembla que les coses es calmen. Recupero la ironia. Si tingués vehicle, per què m'hagués quedat tirada a ple camp, a plena nit?